Els havia mirat als ulls i ja ho sabia tot d'ells. Aquesta és una de les descripcions que fa el narrador d'aquest llibre i d'aquest personatge a Magus el mag. I aquesta és una frase que ens crea tanta expectativa que ens anima a continuar. I com aquesta frase, n'hi ha d'altres a Magus el mag. Magus el mag és una novel·la que es mou entre el realisme, l'aventura i la fantasia i és d'en Jesús Cortés i és una de les 3 obres que ha estat escollida com a finalista del Premi Protagonista Jove a la categoria de 13-14 anys. I és l'única obra d'aquesta edició que està escrita per algú de parla catalana o valenciana, perquè en aquest cas l'autor és de València. Jesús Cortés és un autor ja d'una trajectòria força consolidada i extensa, però segurament dins de les obres que ha escrit no n'hi ha cap que ens hagi cridat tant l'atenció com aquest Magus. I què és allò de Magus que ens crida l'atenció? D'entrada, el narrador omniscient, que ens explica la història de principi a fi com qui explica un conte i ens té embadalits a la cadira. O potser, més que un conte, hauríem de dir que ens explica una pel·lícula, perquè els personatges que descriu, el paisatge on passa tota la història, és un paisatge i uns personatges que ens són molt familiars. Són personatges i paisatge de l'oest americà. I l'hem vist en moltíssimes pel·lícules. I a mesura que llegeixes la història, tens la sensació que estàs veient una pel·lícula que segurament has vist en altres ocasions. Però t'embadaleix perquè allò que t'expliquen és totalment nou i totalment diferent. Una altra de les coses que crida l'atenció és el personatge Rodamón, un mag, que és el que dona nom al llibre. Aquest mag arriba un dia a Sheppendal, que és un poble, i de cop canvia el dia a dia i el tarannà del poble, com un fet o una persona que ha entrat a les nostres vides i ens ha capgirat la mirada sobre les coses. Semblaria que pel títol i pel personatge, aquesta és una novel·la de personatge, protagonitzada absolutament per Magus, però ja us avanço que no, que ell el que fa és observar i en algun moment intervenir en els fets, però els protagonistes són uns altres. Alguns són bons, altres són dolents, perquè hi ha una dicotomia molt clara entre bons i dolents. Però jo no us avanço res més. Acabaré amb una altra frase que sí que ens avança informació i ens desvetlla expectativa, i ens anima a compartir el llibre amb els joves lectors. Perquè el destí, tan juganer de vegades, els volia jugar una mala passada. I acabo amb aquest preàmbul de Magus i amb un petit truc de màgia. Aquí tenim la vareta de mag i una flor. Doncs bona lectura.